Bon dia a tothom. Abans de començar, vull reconfirmar una altra vegada amb l'equip de suport del CEFE que tothom m'escolta bé. Perfecte. Gràcies per dir-m'ho. Em presento, sóc Neus Arqués, sóc professora de comunicació i sobretot sóc escriptora i és tant com a professora i com a escriptora que sóc aquí avui amb vosaltres per donar-vos unes pautes sobre com podem millorar la comunicació escrita ara que hem d'escriure tant en aquesta situació extraordinària que estem vivint. Abans de començar, deixeu-me que us proposi algunes pautes perquè puguem treballar bé aquesta sessió que s'allargarà fins la una. Si teniu alguna pregunta, si us plau, me la feu al chat. Per mi és molt complicat explicar-vos el que us vull dir i anar llegint el que em pregunteu. I per tant, al Pablo s'ha ofert i li agraeixo anar guardant les vostres preguntes de manera que al final pugui atendre-les i sense que ni jo ni vosaltres perdem el fil. El que jo vull explicar-vos avui són tècniques de comunicació bàsiques. És un back to basics perquè el que m'agradaria molt que passés és que quan acabem aquesta sessió, el primer correu, la primera comunicació escrita que feu, sigui ja diferent i tingui en compte conceptes que potser fins ara no teníeu tan presents o no aplicàveu en tots els casos, no? Hi haurà altres companys i companyes en la futura programació del CEFE que us parlaran de temes més tècnics, de més digitals, però jo el que vull és centrar sobretot en el tema de la concepció bàsica de què suposa escriure i què és el que volem assolir quan escrivim. Aleshores, inicialment, això havien de ser cinc estratègies, ara són tres, perquè he fet un esforç de condensació, sobretot tenint en compte aquesta voluntat que quan acabi aquesta sessió ja pugueu aplicar els coneixements que ara compartirem. Concretament, avui el que parlarem serà això. Primer mirarem quines són les parts bàsiques d'un acte de comunicació escrita, qualsevol, ja sigui un correu electrònic, un WhatsApp o un missatge al chat. Després mirarem per què serveixen les paraules i què és el que podem aconseguir. I finalment us compartiré algunes idees perquè a l'hora d'escriure aconseguiu resultats més productius. Si us sembla bé, ara començaríem amb el primer punt, que és quins són els elements claus de la comunicació escrita. M'agradaria ara pensar que estem tots junts al carrer Ausiàs i Marc i que estem tots a la sala i us ho preguntaria a vosaltres, no? Quins són els elements claus de la comunicació escrita? Si algú s'anima, me'ls pot apuntar pel xat i així em farà l'efecte que estem tots plegats, no? Bé, els elements claus de la comunicació escrita, a veure, l'Andrea està escrivint i potser ella ens els avança. Bé, mentre l'Andrea els escriu, jo, per anar aprofitant, us els comparteixo per aquí. Molt bé, diu, conèixer el destinatari. Molt bé, exacte. Hi ha tres elements claus i un element sorpresa. I aquest element sorpresa és el que ara ens està fent la guitza. Però començaré pels elements claus. El primer element clau en qualsevol acte de comunicació escrita és l'emissor, que en català també es diu l'enviador. És la persona que està emetent el missatge. Pot ser que sigui també la persona que el signa o pot ser que el signi un altre, però en qualsevol cas, la persona que emet el missatge, l'enviador, és el principal element de la comunicació escrita perquè és qui inicia l'acte de comunicació. Després tenim el receptor, que són la persona o persones que reben allò que nosaltres estem escrivint. En el cas del missatge que ha enviat l'Andrea Roca, quan he preguntat quins són els elements claus de la comunicació escrita, l'emissora era l'Andrea i els receptors som tots els que estem al xat. Aleshores, ens trobem amb l'element central, que és el missatge, que és el que l'emissor li vol dir al receptor. Sí? I en aquest cas, el missatge de l'Andrea era conèixer el destinatari.
Però hi ha un quart element que és fonamental perquè la comunicació funcioni, que és un element que ara que estem tots treballant en remot ens dificulta una mica l'existència, que és, tachan, per això he posat interrogants, el context. És a dir, jo puc tenir una persona que emet un missatge, una persona que el rep i tenir un missatge, però pot ser que aquest missatge no s'entengui o no vulgui dir realment el que diu. I us vaig a posar un exemple que fan servir els lingüistes tret d'una pel·lícula que potser coneixeu, que es diu Fargo, dels germans Coen. Us sona la pel·lícula Fargo? Bé, ara us posaré una fotografia de l'escena que ha estat estudiada i que jo crec que ens donarà pistes per entendre això del context, no? Si recordeu, hi ha un moment en el que el protagonista està fugint de nit per una carretera i, de fet, porta un mort al capó del cotxe, no? I està fugint i va al costat amb el seu company, diguéssim, d'aventures i els atura la policia. I la policia li fa baixar la finestra del cotxe i li pregunta si li pot donar els papers, li demana els papers. Llavors el conductor, que sap que porta un mort al capó i que, per tant, si la policia, diguéssim, el pare té problemes seriosos, li treu el bitlletero, veieu, i li fa sortir un bitllet de $50. És a dir, està intentant subornar el policia. Però, si nosaltres ho mirem tècnicament, el que diu el diàleg d'aquesta escena és el següent. El policia li diu: "Els papers, si us plau." I el conductor, que és el criminal, li diu la següent frase: "Quina nit més maca, oi, agent? Quina nit més maca, oi, agent?" Però en realitat podem estar tots d'acord que aquest no és el missatge, perquè sabem el context, sabem que en el maletero del cotxe hi ha un mort, sabem que aquest conductor és un criminal i que tot i que el missatge aparent és "quina nit més maca, oi, agent", hi ha un context que li diuen a la gent que el que li està dient és: "agafi aquest bitllet de 50 i deixi'm continuar amb el meu viatge". És per això que el context es considera fonamental en qualsevol acte de comunicació. I ara que no ens podem veure, ara que tot passa de forma mediada, aquest context és cada cop més important. Llavors, el que jo vull donar-vos avui són pautes per fer bons missatges, però també per reduir el marge d'error que genera aquest context que ara no podem seguir de forma tan directa com el seguíem abans. Aleshores, sabem que tenim un emissor, que tenim un receptor, que tenim un context i que hem de compensar l'absència de context. Hem d'aconseguir que l'altra persona i nosaltres ens entenguem bé, tot i que no estem en el mateix entorn o en el mateix espai. Com ho farem, això? Ho farem cuidant molt els missatges que enviem. I per això em sembla molt important que passem ara en el segon punt de la presentació d'avui, que se centra exclusivament en el missatge i que ens explica quines són les funcions que fan les paraules quan escrivim. Nosaltres diem que quan escrivim, les paraules poden fer tres funcions. Poden servir per orientar l'altra persona, per situar-la. Poden servir per informar-li d'alguna cosa. O poden servir per convèncer-la que faci alguna cosa que volem que faci. Quan escrivim, sempre tenim aquestes tres possibilitats. I de vegades les volem fer servir totes. En qualsevol cas, jo el que faré és explicar-vos ara, una per una, com podem activar les paraules per orientar la persona que ens llegeix i informar-la d'allò que volem que sàpiga. No em centraré en la funció de persuasió o de convenciment perquè és una funció més publicitària, per dir-ho d'alguna manera, i em sembla més interessant pel perfil i pel tarannà
dels que estem aquí reunits avui, que ens centrem en l'orientació i en la funció d'informació. Començaré explicant-vos com podem fer servir les paraules per orientar la persona que rep el nostre missatge. És a dir, com aconseguim que les paraules facin la funció d'orientació. Hem de tenir sempre present que quan nosaltres estem enviant un missatge a una altra persona o a moltes altres persones, la persona que el rep es fa sempre les mateixes preguntes, i són aquestes. Qui m'està parlant? On sóc jo en relació amb aquesta persona? I què he de fer? Qui em parla? On sóc jo? I què s'espera de mi? Què he de fer? No? Aquestes són preguntes gairebé inconscients que ens fem quan llegim, quan rebem el missatge d'una altra persona. Com podem ajudar a les persones que reben els nostres missatges a resoldre aquestes preguntes? Bé, tenim dues tècniques a la nostra disposició. Una són les etiquetes, i ara parlarem d'etiquetes, i l'altra és el que nosaltres anomenem els continguts esperats. I començaré parlant precisament dels continguts esperats. Si jo vull orientar la persona que rep el meu missatge, el que he de fer és posar-me en el seu lloc i pensar quins continguts espera aquesta persona que jo li traslladi. Us posaré un exemple molt comú. Les reunions. Anem a suposar que jo he de convocar el meu equip a una reunió a Teams per parlar d'un projecte que estem duent a terme. Segurament els assistents voldran saber a quina hora ens hem de veure, qui està convocat a la reunió, qui la moderarà, com intervindrem, si podrem fer servir el chat o no, si haurem de pagar el micròfon o no, i com farem el seguiment de la reunió. Aquests serien continguts esperats dels assistents a la reunió. Aleshores, quan jo escric la convocatòria, m'he d'assegurar que estic donant resposta a tots aquests continguts, perquè d'aquesta manera el context minimitza l'impacte i tinc més garanties que estan entenent el que els hi vull dir. Sí? Per tant, primera cosa que necessitem saber, quins continguts esperen les persones a les quals estem escrivint. Amb això, si aconseguim posar-nos en el seu lloc i pensar-los per avançat, haurem fet molt per aclarir la comunicació amb aquestes persones. L'altra opció que tenim a l'hora d'orientar la persona que ens rep és fer servir les etiquetes. Nosaltres anomenem etiqueta a qualsevol paraula o text que ens explica què hi ha dins d'una cosa. Si us hi fixeu, us he posat aquí una imatge d'un pot de melmelada, perquè és un cas claríssim on l'etiqueta ens diu què és el que hi ha dins del pot, no? Dins d'aquest pot hi ha melmelada de préssec. Doncs penseu que cada cop que nosaltres tenim la possibilitat d'etiquetar un contingut, li estem dient a la persona que rep què és el que hi ha dintre d'aquell pot. Per exemple, si jo li envio al Jesús un correu electrònic i en el camp de l'assumpte del correu electrònic li indico per què li estic escrivint, aquest camp esdevé una etiqueta que ajuda a Jesús a saber de què va la conversa que estem tenint. I, per tant, respon a la pregunta on sóc i què s'espera de mi. Sí? Hi ha més tipus d'etiquetes. Per exemple, quan estem fent un informe i posem títol en els capítols o en els paràgrafs o a les seccions, aquests títols també els considerem etiquetes, perquè li diuen al lector què és el que trobarà en aquell paràgraf o en aquell capítol. També són etiquetes els organigrames dels departaments o de les unitats o fins i tot els hashtags que posem a les imatges, perquè li diuen, en aquest cas, en l'algoritme, de què va aquella imatge, què és el que hi ha en aquella imatge. Per tant, la paraula etiqueta, que de vegades ens fa basarda,
no ens ha d'impressionar, perquè l'única cosa que vol dir etiquetar vol és explicar a la persona que rep el missatge què trobarà dins del missatge. I us he posat alguns exemples perquè veieu com són de quotidianes les etiquetes. El primer exemple és com un homenatge a la meva gestoria, perquè trobo que ho fan molt bé. Ells, cada vegada que envien un missatge de correu, el que fan és, ara ho veureu, és identificar, primera, qui l'envia, aquí veieu, no? En el primer cas posa el laboral, és el Departament de Dret Laboral de la gestoria, i en el segon cas és el Departament de Recepció i Informació. És a dir, jo ja llegint qui m'envia el correu, tinc una idea de què pot anar la cosa. Però després m'ho aclareixen en el títol del correu. En aquest cas em posen Oliete, mesures pel rebuig de la Tesoreria de la Seguretat Social. Per tant, jo ja sé que aquí m'informaran de les noves provisions que ha adoptat el govern respecte de la Seguretat Social. I en aquest cas m'expliquen que m'adjunten la factura de primer trimestre. És a dir, cada correu va etiquetat amb el contingut d'allò que hi ha dintre el correu. I això em permet a mi, primera, saber si és urgent, saber quan he de contestar i trobar-lo si és que l'he de buscar a la safata d'entrada. Per tant, una de les coses que millor resultat us donarà de seguida serà etiquetar bé els correus que envieu, perquè això us ajudarà a millorar la comunicació i també a millorar l'arxiu. Però, com deia, hi ha altres etiquetes. Ara he posat un exemple del CFG. Aquí veureu una captura de pantalla de la pàgina web del CFG. Cada una d'aquests paràgrafs, per exemple, com m'inscric a una activitat. Això nosaltres ho considerem una etiqueta, perquè jo, des de fora, penso, si faig clic aquí, m'explicaran les passes que he de seguir per inscriure'm a una activitat. Per tant, això m'està etiquetant la pàgina on he d'anar per trobar aquesta informació. De fet, he clicat i, efectivament, això és així. Si ens n'anem en aquesta pàgina, trobem la informació que m'explica com em puc donar d'alta per entrar a l'activitat concreta que m'interessa. Per tant, hem vist ja la funció d'orientació. Jo puc ajudar el meu receptor a situar-se si li etiqueto el contingut i si sóc capaç de posar-me al seu lloc i explicar-li tot allò que necessita saber per orientar-se. Ara m'agradaria veure amb vosaltres la segona funció de les paraules, que és la funció d'informació. La funció d'informació el que vol és que la persona que rep el missatge l'entengui. És l'única cosa que volem, que l'entengui. No el volem convèncer, no l'hem d'orientar. Volem que entengui la informació que li estem traslladant. I això ho hem de fer escrivint, redactant. Sí? Per redactar hi ha una sèrie de pautes que podem aplicar de seguida i que ens poden venir molt bé en aquests dies en què estem llegint més que mai. Jo us proposaria aquestes pautes. Primera, quan escriviu un correu o quan escriviu un WhatsApp o quan escriviu en un chat, penseu sempre de posar al davant el contingut més important. Perquè anem tan atabalats que de vegades ens costa llegir-ho tot. I per tant, si la persona que ens està escrivint ens ho destaca posant-ho en primer lloc, ens està ajudant a captar aquella informació. La segona pauta que us donaria és que si convé que una cosa sigui percebuda per tothom, la destaqueu. Com la podeu destacar? Bueno, en aquest cas, jo he destacat algunes paraules en la meva presentació perquè les he posat amb una lletra d'un altre color. També podeu canviar el tamany de la lletra. Podeu escriure-les en majúscules. El que no us recomano és que les subratlleu, perquè normalment pensem que un subratllat equival a un enllaç, a un link, i aleshores ens confonem. Però sí que us animo a que destaqueu allò que sigui més important perquè visualment el vostre receptor de seguida, diguéssim, li salti als ulls, no?
Una altra recomanació que em sembla que es pot aplicar amb relativa facilitat i ajuda molt i molt a la comprensió és limitar el número d'idees que hi ha en un paràgraf. Cada paràgraf només pot contenir una idea. És igual que aneu saltant d'un paràgraf a l'altre i que sembla que la cosa queda una mica esfilagassada. No importa, perquè del punt de vista de la comprensió, que és el que ara estem treballant, al receptor això li és molt útil. Sí? Una altra recomanació que us faria és que sempre proporcioneu la informació necessària, però no atabaleu a la persona que us llegeix. És a dir, que fem l'esforç de resumir, que ens costa, perquè de vegades és més fàcil directament començar a teclejar i deixar-se anar, no? Però si fem l'esforç de resumir i assegurar-nos que ja estem informant de tot, guanyem temps i qualitat de comunicació. I finalment, l'última pregunta que ens hem de fer és la de com m'asseguro jo que l'altra persona sap com m'ha de respondre. És a dir, jo li he de fer clar a la persona que em rep com pot adreçar-se a mi de tornada i fer-me arribar les seves consideracions. Voldria destacar sobre aquest tema alguns exemples que veurem ara a continuació. Us proposo un exercici per quan ens acomiadem avui. El proper correu que envieu, agafeu per atzar un paràgraf i esborreu-lo. O esborreu una frase, si això del paràgraf us fa una mica de respecte, no? Que de vegades ho fa. O esborreu una paraula i torneu a llegir el text i mireu si s'entén o no s'entén. Si encara s'entén, vol dir que aquell paràgraf o aquella paraula feien nosa perquè no aportaven res. Nosaltres, quan fem classe de comunicació, un dels exercicis que fem als alumnes és els donem un text de 1.000 paraules i els diem que han d'anar esborrant paraules fins a quedar-se amb un 30%, amb 300, no? En aquest cas això seria molt extrem, però sí que us animo a que feu aquest exercici. Esborreu una paraula, esborreu una frase, torneu a llegir el text i pregunteu-vos, s'entén o no s'entén? Si es continua entenent, és que aquella frase o aquell paràgraf o aquella paraula no era del tot necessari i per això us he proposat aquí la goma per esborrar-lo. Un altre exemple de la funció de redacció que us volia compartir és aquest. És un text real. En el primer cas, l'enviador diu en el receptor necessitem que ens retorni signat i escanejat l'exemplar per l'administració. Quan el receptor rep aquest correu, li poden sorgir una sèrie de dubtes. Per exemple, pot signar-lo electrònicament o ha d'escanejar la signatura? Si escaneja la signatura s'ha de presentar en format imatge o en format PDF. Aquí ja veiem que hem donat informació adequada, però si donem una mica més d'informació, ajudem a la comprensió per part del receptor. Sí? Aquest és un exemple, insisteixo, real, perquè veieu com podríem aplicar les regles que estem veient en el dia a dia de la nostra feina. I ja per acabar, abans d'atendre preguntes, si les teniu, m'agradaria, havent vist ja els elements claus de la comunicació, que recordem són l'emissor, el receptor, el missatge i el context, ja havent vist ja com podem orientar i com podem informar a través del nostre missatge, m'agradaria compartir amb vosaltres algunes pautes perquè l'escriptura sigui més productiva. Aquestes pautes que veieu aquí són d'aquesta empresa que us he posat aquí dalt, que es diu Basecamp. Ells van publicar la seva guia de comunicació interna. Això s'entén perquè Basecamp és una empresa que fa software de treball en remot. Ells tota la vida han treballat en remot, o sigui, no han tingut una seu física. I es considera que són un exemple a l'hora d'organitzar la comunicació entre equips, no? Que realment és el que venen amb la seva eina. Aleshores, si llegiu el seu manual de comunicació interna per treballar en remot, com és la situació en la que ens trobem ara, jo us he destacat algunes recomanacions perquè m'han semblat especialment vàlides, no?
I també una mica polèmiques. Per exemple, veus que m'està completament en contra de xatejar, no? Ells diuen, no, el que hem de fer és escriure, perquè si xategem sobre un tema important, el dissolem. En canvi, si escrivim, ens obliguem a raonar de manera més aprofundida, no? Aquesta és una de les recomanacions. Una altra recomanació que fan és que, i aquesta em sembla molt important, és que per cada projecte creem un canal. És molt complicat tenir la traçabilitat d'un projecte si resulta que una part de la conversa està en un xat, l'altra part de la conversa va per correu electrònic i l'altra l'hem posat als missatges directes d'Instagram. Això fa que els participants en aquell projecte tinguin dificultat per recopilar tota la informació. Llavors, el que ells proposen és, no, s'ha de vetllar per la traçabilitat de la conversa i hem d'associar tots els missatges que tinguin a veure amb un projecte amb aquest projecte. I l'última recomanació, que també pot ser una mica polèmica, però jo trobo que té força gràcia, és que tinguem en compte que quan escrivim, el temps juga a favor nostre. És a dir, no hem de tenir pressa ni per enviar un text ni per demanar respostes. Hem de tenir cura de quan enviem els textos. Si resulta que havíem d'enviar una comunicació a tot l'equip que era molt important i l'enviem 5 minuts abans a les 7 de la tarda, el que estem fent és obligant a la resta a quedar-se i dedicar-hi més estona, no? Per tant, cal valorar quan enviem les comunicacions, cal valorar quan demanem les respostes i cal valorar que les urgències ho siguin, és a dir, que realment siguin urgents. Aleshores, amb aquestes recomanacions sobre com podem articular l'escriptura en aquest nou entorn de treball remot en el que ens trobem, jo voldria resumir el que hem vist avui i posar-me a la vostra disposició si teniu alguna consulta que em vulgueu traslladar. Recordem, hem parlat de 10 coses. Hem parlat dels 4 elements de la comunicació. Pensant en el missatge, hem parlat de quines són les funcions que podem fer servir a l'hora de comunicar. I després hem vist 3 pautes concretes perquè la nostra escriptura en equip sigui més productiva. Encara tenim uns petits moments, si voleu traslladar-me alguna pregunta o consulta, que estaré encantada d'atendre. O si el Pablo vol compartir alguna cosa que hagi pogut anar copsant en el xat del grup. Que he vist que s'ha animat molt quan hem parlat de Fargo i després ja no s'ha animat tant. O sigui que si ara voleu dir alguna cosa, doncs que sapigueu que estic aquí i us estic escoltant. Veig en el xat que Anna i Maise estan precisament d'acord amb el fet de que de vegades ens dispersem perquè fem servir masses canals a l'hora de parlar en equip sobre un tema, no? Jo crec que és important quan comencem un projecte que el cap de projecte acordi unes regles i la resta de l'equip les conegui i que s'apliquin, no, realment, i que si es diu que els xats seran el canal principal de comunicació i que s'arxivaran, doncs que tothom ho sàpiga i tothom acudeixi al xat. I que si hem de copiar el correu electrònic a totes les persones que fan l'equip, doncs que ho expliquem des del principi perquè tothom estigui al cas, no? Si això ho diem al principi, ens estalviem molts mals de caps. I veig, a més, que som molt els que esteu d'acord amb aquest tema, perquè el Llorenç em pregunta, a vegades envies un missatge i diferents persones interpreten coses diferents. Com aclarir-ho? Mira, Llorenç, jo crec que el principal repte, la principal solució a la teva pregunta és, primera, intentar pensar quin és el context de cada una d'aquestes persones i això et donarà les pistes sobre per què un entén una cosa d'una manera o d'una altra. I l'altra cosa que podem pensar és què els hi he dit jo exactament. No? Exactament. I això anomeno fer l'autòpsia dels propis missatges, que vol dir tornar-te-la a llegir i dir, a veure, exactament jo què he dit
i exactament què han entès i com pot haver-se produït aquesta manca d'ajust entre el que jo he volgut dir i el que han rebut els altres. Espero haver-te contestat. L'Anna em pregunta que si no tots entenem el mateix missatge vol dir que no ha estat ben explicat. Pot ser que no hagi estat ben explicat i o que no hagi estat ben entès. És a dir, segurament la resposta està en algun punt d'aquest contínuum, no? Em sembla molt important tornar al concepte de fer l'autòpsia del missatge. Què volia dir aquella persona exactament? Quines paraules ha fet servir exactament? No? Intentar no fer metàfores quan escrivim, perquè recordem que tenim el problema de Fargo, que no tenim el context i, per tant, no podem saber a priori des d'on la persona que ens llegeix ens està llegint. Maise diu que està d'acord amb el tema de no posar-se histèrics si la resposta no és immediata. Jo crec que aquest és un punt fonamental perquè WhatsApp ens ha acostumat a tots molt malament. No? Ara enviem un missatge de WhatsApp i esperem que tothom aplaudeixi o ens posi una icona o una emoticona en 30 segons. Però una cosa són les converses a WhatsApp i l'altra cosa són les converses de feina. I per tant, no tot és urgent. I obligar a tot l'equip a pensar que tot és urgent tota l'estona, el que fa, entenc jo, és desgastar l'equip. No? Ah, la Lídia proposa, em pregunta si tens un equip, si és important que hi hagi un moderador que dirigeixi el debat o això limita la participació. Mira, Lídia, jo crec que ara que treballem amb remot, si tens un equip, et diria que la teva millor aposta és tenir un moderador. Tenir un moderador que pot ser designat o pot ser votat entre els assistents, que sigui el que marqui les regles de joc des del principi i digui, tots escriurem pel xat, ens trobarem cada dia a les 5 de la tarda. Quan ens trobem, tothom apagarà el micro fins que arribi el moment del debat i llavors farem micros encesos. És a dir, que doni les pautes. Perquè jo, més que mala fe, el que veig en les comunicacions en grup és falta de coneixement d'unes certes regles del joc. Llavors, si les expliquem i les moderem, la conversa millora substancialment. És veritat, l'Anna diu que ara tothom pensa que estem connectats tot el dia. Jo crec que és veritat, però que també estem entenent que la situació és excepcional, no? Jo no espero que la gent em contesti algun diumenge o em contesti a les 8 del vespre. És que jo no vull ni permetre'm pensar que això pot ser així, perquè això no és així. Les persones tenim vida professional i vida privada i tenim uns horaris que són una mica estranys, és veritat, però no estem en un entorn de disponibilitat absoluta, almenys jo ho penso així, no? Diu la Glòria que ella tanca les eines quan acaba i fins demà. Bueno, em sembla molt bé. Sobretot si queda clar quin és aquest horari i ha estat fixat, no? Em sembla fonamental. Insisteixo que potser les xarxes socials estan darrere aquesta espècie de neguit que tenim ara de saber-ho tot sempre i de saber-ho tot de pressa, no? Però crec que les presses no sempre són les millors conselleres que podem tenir, sobretot a l'hora d'escriure, no? Sobretot a l'hora d'escriure. Bé, precisament perquè hem dit que respectaríem els temps i el meu acaba aquí i sé que ara heu d'anar a dinar, us volia agrair molt la participació en tota aquesta sessió que hem fet junts, agrair molt al CEFGE que m'ha donat la possibilitat de fer-vos aquesta classe de forma remota. Podeu descarregar-vos la presentació i podeu escriure'm si teniu qualsevol dubte. M'ha fet especial il·lusió poder estar amb vosaltres aquesta setmana perquè sabem que serà un Sant Jordi estrany. No serà molt fàcil parlar amb les persones que abans hauríem pogut veure pels carrers i a les Rambles, no? I per mi això és com un abans de Sant Jordi i us vull agrair molt que hagueu estat aquí amb mi i espero que ara, tan aviat com sortiu d'aquí, ja us mireu el proper correu electrònic d'una altra manera. Gràcies.